Pues qué dir de Rafa, ¿no? Es una pena, bueno, acaba una etapa deportiva i que el trobarem molt a faltar. Ha sigut un exemple en tots els aspectes, sobretot a nivell de respecte, valors i la humilitat que ha tingut sempre de portar-ho tot tan fàcil, no? Té una figura que ha sigut molt, molt gran a nivell internacional, així que bueno, ara anem a disfrutar que serà el seu últim event en la Copa Davis i ja quedamos en lo bo i en tot el que ens ha donat.